Molt bona nit, soc Ramon Prats, aquí des de rankeam.com, des de Ràdio Quality Televisió. Bé, aquesta és la primera emissió del nou canal mixte de ràdio i televisió de RQTV. I bé, avui parlarem d'aquells dies en els quals d'estiu fa molta calor i et quedes a casa que no tens cap pla per fer. Dies que tens molta calor, no tens ganes de fer res, te quedes estirat en el llit, no hi ha ni forces per aixecar-se i anar a engegar el ventilador. Bé, doncs avui us proposarem una solució per a aquests dies. El primer que hem de pensar és que qualsevol invent o solució que ens passi pel cap mai hem de pensar que és una tonteria, perquè tot allò que ens passa pel cap sempre és realment algú que ha nascut de nosaltres, i tot allò que ha nascut de nosaltres ho hem de respectar. Per tant, jo us proposo que quan us trobeu en aquella situació i se us passi pel cap alguna idea de fer alguna cosa, no penseu que és una tonteria, la tireu endavant aquella idea. Bé, la idea que avui he pensat, ja us dic que us semblarà possiblement molt tonta. He anat a acompanyar a la meva xicota a la feina i hem comentat que feia molta calor i que feia molta mandra anar a treballar, etc. I bé, jo he pensat en totes aquelles situacions en les quals patim a la vida, no? Doncs quan tenim que anar a currar i fa molta mandra, quan tenim que posar-nos a estudiar davant d'un examen i ens fa molta mandra. I jo he proposat fer una llista de totes aquelles coses que ens fan mandra o de totes aquelles coses que ens costa de fer. I un cop tingueu tota aquesta llista feta, heu de classificar-lo en dues columnes, no? Una, amb aquelles coses que us fa molta mandra o molt dolor fer-les o patir-les, però que un cop les heu passat, després us heu rigut d'elles. D'acord? I amb la columna de la dreta heu de classificar totes aquelles coses que simplement quan les heu passat de cosa dolenta, de patir, simplement us ha causat una altra sensació. D'acord? Doncs ens quedarem amb la columna de l'esquerra, amb aquelles que ens han fet patir molt i que després de fer-nos patir simplement després ens hem rigut d'aquella situació perquè ho hem trobat tonto. Bé, doncs només aquest petit exercici tan senzill com classificar això, us adonareu compte de que les coses tenen, de vegades aquelles coses que ens preocupen, de vegades tenen menys importància de la que nosaltres li donem. Per això us convido que feu aquest exercici, perquè de vegades les coses s'han d'intentar relativitzar, no se li han de donar tanta importància, no? Totes aquelles coses que a vegades ens fan por, hem de recapacitar una mica i un cop hagin passat unes hores d'aquella cosa que ens feia por o ens feia mandra, hem de recapacitar i veurem que era més tonteria del que pensàvem. Sobretot, una última cosa per acabar aquest programa, aquest primer programa d'avui, que és el següent. Imagineu un termòmetre, d'acord? Que va del número 1 al número 9, d'acord? I aleshores el número 1 és una cosa horrorosa que us pot passar en la vida, d'acord?
I el número 9 és una cosa molt bona que us pot passar. D'acord? Ens quedarem amb els dos extrems, amb el número 1 i amb el número 9. El número 1, una cosa molt horrorosa, que te s'amori un familiar, per exemple, o que te diguin que tens una malaltia horrible i que et moriràs. Això és horrible. Això seria l'1. I després el 9. El 9 seria una cosa extraordinària que us podria passar. Pues jo què sé, que de sobte us diguin que ets ric i que has heredat una gran fortuna. I una altra de molt bona podria ser que, no sé, que us retrobeu amb una persona molt especial, que sempre heu tingut molta estima per aquesta persona i que sempre us ha despreciat i que un dia de sobte aquesta persona us ha dit que no, que en realitat us estimava molt. D'acord? No sé. Això a la vostra imaginació, d'acord? Doncs tenint en compte aquests dos extrems, el número 1, que és una situació horrible, i la situació 9, que és una situació sensacional, doneu-vos compte d'una cosa. Quantes vegades, per exemple, hem suspès un examen i el primer que hem dit és que horrible, he suspendido l'examen. De seguida categoritzem una cosa com horrible, quan les coses no són ni horribles ni estupendes. Normalment acostumen a ser del mig. Normalment no acostumen a passar los unos y los nueves. Normalment les coses són 3, són 4, són 5. Acostumen a ser per la meitat. Per tant, recapaciteu això, feu aquest exercici d'aquest paper i us donareu compte com de vegades li donem massa importància a les coses. Bueno, espero que us hagi agradat aquest primer programa de ràdio, televisió, de ràdio quality, televisió, RQTV, i també per rankeam.com. Molt bona nit.